Oriol, qui guanyarà els partits de la jornada Champions? Som-hi. Chelsea o Barça? Esperem que el Barça, va. Ajax o Benfica? Benfica. Dortmund o Villarreal? Uf. Va, apostem pel Villarreal, que Champions no està massa bé, però va, confiem en ells. City o Leverkusen? Sí. Marsella o Newcastle? És que el Newcastle a casa és molt bo aquesta temporada, bueno, com sempre, però aquesta temporada fora de casa li està costant molt, anem amb el local, va, amb el Marsella. Atlético o Inter? Atlético, va. Arsenal o Múnich? Buah, és el partidàs de la jornada. Múnich, que jo crec que són els favorits a guanyar aquesta Champions. Eintracht o Atalanta? Doncs l'Eintracht que em va agradar contra el Liverpool, tot i perdre. Va, Eintracht. I PSG o Tottenham? PSG. Digueu els vostres comentaris. Vinga.